Hola, buen día. Hola. Hola. Buen día. Hola. ¿Qué? ¿Cómo andas la entrevista? Bueno, me han preguntado si tienes fills. Ostras, que una cosa más extraña, ¿no? Así me voy a preguntar a mí. Bueno, con que dices que no. Me dices que a ver si me pensé que era embarazada en breu, que ya tengo una edad. Vale, pues, ¿qué importa? Mira, tenen molta mania amb això. Mira, l'altre dia, el meu jefe em va dir que van tornar a quedar embarassada. Doncs el teu encara. El meu sembla que em vulguin embarassar ell. Això és un masclisme en tota regla. El més difícil de detectar són els micromasclismes. Un micro què? Micromasclisme. Són els masclismes naturalitzats socialment. Passen desapercebuts. I per això perpetua la desigualtat de les dones davant dels homes. Hola, perdoneu! Quines són aquestes? Mira, que el meu jefe em fa treballar 8 hores amb aquestes sabates tinc un mal de peus que no m'aguanto. Treballar bé, no? Micromasclisme. Correcte. Sí. Sí. Com a l'Anna, que el seu cap li feia fer-li el cafè tots els dies perquè deia que no tenia temps, eh? Com si ella no fes res. Això també seria, no? Un micromasclisme. Sí, sí, sí. Hi ha milions de micromasclismes. Una vegada que has posat les ulleres liles, te n'adones. Ja veuràs. Posa-te-les. De treball, a la uni, a l'institut, al carrer, a casa teva o en qualsevol lloc. Posa-te-les.